i dotar d'eines a les famílies per tal de millorar el benestar i la convivència amb els joves. Des de Garrotxa Jove s'imparteixen una sèrie de sessions per tal que les famílies entenguin i atenguin les emocions en l'adolescència. Segons el psicòleg juvenil que imparteix les sessions, Isaac Lloberes, aquests espais només són possibles gràcies a la visibilitat que ha guanyat el camp de la salut mental en els últims anys. Ser adolescent i sentir-se comprès a vegades pot semblar impossible, tanmateix com ser pare d'un adolescent i sentir-se satisfet de com s'estan fent les coses. Des de Garrotxa Jove treballen per ajudar els pares, mares i tutors a acompanyar els joves en els moments de malestar emocional. Mentaliqué és el nom del cicle de xerrades que imparteixen, on es donen directius claus per entendre i atendre les emocions en l'adolescència. Anem a situar què significa la salut mental, anem a veure quins canvis evolutius desenvoluparan en aquests darrers, en aquests pròxims anys de la seva vida. Aquests canvis, alguns són positius, doncs les persones quan són adolescents es senten més gregàries, hi ha una experimentació creativa més elevada, però també hi ha algunes contrapartides, com que aquesta intensitat emocional pot ser molt més alta, com que tinguin ganes de trencar amb els límits preestablerts. Segons Lloberes, la salut mental depèn de molts factors, més enllà dels clínics. La salut mental no només és, i sovint caiem, jo també caic en aquesta paradoxa, en parlar sobre un cervell, però parlem sobre un estat de benestar que no té que ser només individual, sinó que també comporta un estat de benestar social. Ara bé, entrant en matèria, quines són les necessitats dels joves actuals? Lloberes assegura que en una societat canviant és molt difícil predir el futur, però diu que ara per ara temes com la inflació, la baixa demanda d'activitats formatives, l'atur estructural o el canvi climàtic són factors que se sumen a aquesta incertesa i interrompen el benestar emocional dels joves. Podríem parlar de problemàtiques ansioses, sintomatologies depressives, trastorns o alteracions de conducta alimentària. Totes aquestes han ressonat en els caps d'aquestes famílies i han dit, escolta, els meus fills, les meves filles transitaran aquesta etapa evolutiva, anem a veure com ho podem fer per aportar amb les màximes garanties i com a mínim garantir que puguin desenvolupar-se amb això, desenvolupant tota la seva, el potencial de totes les seves capacitats. Mentaliqué és la segona edició d'un cicle de xerrades que imparteix el Consell Comarcal de la Garrotxa. En total es faran 14 sessions per les quals ja hi ha més de 300 persones inscrites en els diferents pobles de la comarca. Tota la informació necessària es pot consultar al portal web de Garrotxa Jove.